podem dir que en el període de l'any 2013 a l'any 2014 el número de catalans que residien a l'estranger era de 221.444 persones. Avui dia, en aquest període de 2014 a 2015, ja són 242.070 persones catalanes les que estan residint a l'estranger. Si ens fixem més concretament en els joves menors de 35 anys, observem com a dia d'avui, d'ençà l'any 2014 fins aquest any 2015, han marxat 5.529 joves catalans menors de 35 anys a residir a l'estranger. I d'ençà l'any 2009, l'increment d'emigració juvenil catalana ha estat del 71,2%. Això vol dir que han marxat de Catalunya 25.301 joves des de l'any 2009. D'on surten aquests joves que emigren a l'estranger? Doncs bé, del total de joves catalans que estan residint a dia d'avui a l'estranger, d'aquests 60.848, 4.455 provenen de la província de Girona, 4.160 provenen de la província de Tarragona, 3.886 provenen de la província de Lleida i 48.343 corresponen a la província de Barcelona. Així, d'ençà l'any 2014, l'augment de migració juvenil, l'augment de la migració jove de Girona ha estat en un 14%, la de Barcelona i Tarragona ha estat d'un 10% i l'increment d'ençà l'any 2014 de migració juvenil de Lleida ha estat d'un 3,5%. Perquè podem afirmar que 8 de cada 10 joves catalans que resideixen a l'estranger surten de la província de Barcelona. I més concretament, si prenem atenció a la ciutat de Barcelona, podem dir que d'ençà l'any 2009 s'ha incrementat en un 69,04% la migració juvenil barcelonina a l'estranger. Més de la meitat dels joves catalans que migren ho fan al continent americà, el 53% concretament, el 42% ho fa a Europa i després trobem Àsia, Oceania i Àfrica amb un irrisori 0,24% i Oceania i Àsia ni tan sols arriben tampoc a l'1%. Concretament, si parem l'atenció a Amèrica, val a dir que més de la meitat dels joves que emigren catalans ho fan a Amèrica i cal destacar, però, que més de 6 de cada 10 joves catalans que estan residint a dia d'avui al continent americà ho estan precisament a Amèrica del Sud. Probablement siguin motius o factors determinants la familiaritat de la llengua, com alhora també el fet que hi ha països amb economies emergents al sud d'Amèrica. La primera destinació, doncs, a Amèrica del Sud, seria Argentina i la segona, Venezuela. Tot i que alguns diuen que els joves marxen a Londres a servir cafès i aprendre un idioma, em pertoca dir que és mentida. Els joves de Catalunya no estan marxant a aprendre un idioma, estan marxant majoritàriament a països de llengua de parla espanyola i estan marxant per buscar feina i per poder desenvolupar el seu projecte de vida allà, perquè aquí és completament impossible. La taxa d'atur, la subocupació, la parcialitat, la temporalitat, els salaris baixos i la manca d'oportunitats de poder marxar de casa dels pares i poder crear una vida en el seu habitatge provoca que els joves marxin a Amèrica del Sud, i no a Londres, sinó a Amèrica del Sud, a Argentina, a Venezuela, a Amèrica del Nord, a Mèxic. Aquesta és la realitat i nosaltres no ens inventem res, agafem dades que estan publicades i tenen noms i cognoms. Cal d'una vegada per totes que hi hagi un compromís polític, no electoral, sinó un compromís polític ciutadà. Estem davant d'una urgència ciutadana a Catalunya i entenem que fa falta educar els empresaris perquè ens entenguin com una inversió i no pas com una despesa, una inversió de llarga durada. Fa falta que arribin els recursos econòmics i humans al SOC i a la xarxa d'emancipació juvenil de Catalunya. Fa falta una garantia juvenil real, una garantia juvenil que tingui programes que s'adaptin al col·lectiu jove de Catalunya i, per tant, amb programes per a joves formats. Fa falta que arribi el crèdit a les empreses, però sobretot a les petites i mitjanes, i alhora també a un nou model que es menciona molt però que en aquest sentit està oblidat, que són les cooperatives. I com no, fa falta ja un compromís real, i torno a dir, no un compromís electoralista per la derogació de la reforma laboral.